I seguim parlant de teatre perquè ja es coneixen els quatre finalistes, un més que l'any passat, del Premi Bon de Teatre. El jurat de la 42a edició del Premi ha pres la decisió d'ampliar el nombre de finalistes per la gran quantitat d'obres que s'hi han presentat. Han estat 260 textos, un rècord de participació. Mi pel·lícula italiana, Porta'm al bosc, Arde ja la lledra i Dona optaran el premi dotat en 14.000 euros, a més de l'edició de l'obra guanyadora amb les quatre llengües de l'Estat. El premi es lliurarà el proper 28 d'octubre.